ella. La meva noia idea. Perfecte. La vaig veure a l'Instagram, em va dir d'anar a fer una birra i li vaig dir millor plan. L'estiu a la Costa Brava i li M'està vam mirant pujar a la mi? Cerdanya. He estudiat a una privada però plega més fort que jo. Tu has de ser la meva esposa. Què li passa a aquest? Ella porta joies, li mola l'or com a mi. No vol que li paguin quantes males paga ella a mi. Està bé, Ella aquest estudia noi? una carrera, alhora està treballant i no li mola la mantinguin, és molt independent. Vol Ei! ser la meva esposa. No pateixis, ja el tinc. Gràcies. Estava distret. No passa res. Això és el que estàs fent? Sobre amb la noia, sobre em diu que vol Potser. ser la meva dona. La consciència em demana ser millor persona. Em miro al mirall, però el reflexe que veig ja ni em sona. Com et dius? Em dic Jo estic Espurna. al sobre amb la noia, sobre em diu que Segons vol el ser la tutorial, meva ara què dona. toca? La consciència em demana Sí, ser pregunta-li millor el seu nom. persona. Em miro al mirall, Això ja ho he però el fet. reflexe que veig ja ni em sona. Records de casa al Toni, trobo falta ser petit. Merda. Ni els somnis em surt bé.